Doctores i doctors, cobriu-vos. Senyores i senyors, prengueu seient. S'obri la sessió del solemne acte d'investidura del professor Clark Barish com a doctor honoris causa per la Universitat de València. La il·lustríssima senyora secretària general llegirà l'acte de nomenament com a doctor honoris causa del professor Barry Clark Barish. Bon dia a totes i tots. Moltes gràcies, senyora rectora. Acte de nomenament de doctor honoris causa a favor del professor doctor Barry Clark Barish. A la ciutat de València, a les 9 hores del dia 23 de juliol de 2019, a la sala de juntes del rectorat de la Universitat de València, sota la presidència de l'excel·lentíssima senyora rectora magnífica Maria Vicenta Mestre Escrivà, es constituïx el Consell de Govern per deliberar i decidir, entre d'altres, el punt de l'ordre del dia que motiva aquest acte. El Consell de Govern té coneixença de la proposta de nomenament de doctor honoris causa a favor del professor doctor Barry Clark Barish, formulada per la Junta de l'Institut de Física Corpuscular amb les adhesions de la Junta de la Facultat de Física i dels Consells de Departaments d'Astronomia i Astrofísica, de Física Teòrica i de Física Atòmica, Molecular i Nuclear, i compta amb l'informe prefavorable del Comitè de Direcció de l'Escola de Doctorat. Després d'una exposició detallada dels rellevants mèrits acadèmics i científics que concorren en la persona del doctor Barry Clark Barish, destaca la seva contribució científica en el descobriment de les ones gravitacionals. Actualment és professor emèrit en física al California Institute of Technology i treballa en el nou col·lisionador d'electrons a altes energies i en el bosó de Higgs. En el marc del projecte internacional Linear Collider ha col·laborat de manera intensa amb investigadors de l'Institut de Física Corpuscular de València. Així mateix, és membre de les més importants societats científiques de l'especialitat. Ha rebut nombrosos reconeixements, com el Premi Nobel de Física i el Princesa d'Astúries d'Investigació Científica i Tècnica, i és doctor honoris causa per diverses universitats estrangeres, entre elles la de Bolònia, Florida i Glasgow. Per tant, el Consell de Govern, tot atenent les raons exposades, acordà nomenar-lo doctor honoris causa per la Universitat de València. Així mateix va acordar que la solemnitat acadèmica de la investidura d'aquest grau honorífic tinga lloc en el seu dia, d'acord amb el cerimonial que disposa el tradicional protocol d'aquesta universitat. La qual cosa, tot complint l'acord pres i perquè així conste, es consigna en la present acta que, amb el vistiplau de la rectora i com a secretària general i fedatària de la universitat, es tengui signe per triplicat a València el 31 de maig de 2022. La secretària general, Maria Elena Olmos Ortega, vistiplau la rectora, Maria Vicenta Mestre Escrivà. Moltes gràcies. La comissió de senyors doctors i senyores doctores designada a l'efecte acompanyarà al doctor Barry Clark Barish en aquests moments.
A continuació, el professor d'investigació a l'Institut de Física Corpuscular i delegat del Consell Superior d'Investigacions Científiques en la Comunitat Valenciana, doctor Juan Fuster Verdú, té la paraula per presentar al doctor Barry Clark Barish. Per favor. Señora rectora magnífica María Vicente Mestre Escrivá, dignísimas autoridades, querido profesor Barish, dear profesor Barish, miembros de la comunidad universitaria, distinguidos colegas de otras universidades, amigas y amigos, señoras y señores. Es un inmenso honor para mí presentar a la Universitat de València el profesor Barry Barish, un físico excepcional que combina de manera única la determinación de llevar a cabo investigaciones de la más alta calidad en física fundamental, el liderazgo de grandes proyectos a escala mundial, el amor por la enseñanza y su independencia de pensamiento. Ha recibido muchos premios. Ha recibido muchos premios y reconocimientos, de entre ellos el más importante en 2017, el profesor Barish fue galardonado con el Premio Nobel de Física por las contribuciones decisivas al detector LIGO y la observación de ondas gravitacionales, premio que compartió con el profesor Kip Thorne y el profesor Rainer Weiss. Este hito constituyó la culminación de decenas de años de trabajo de muchas personas. Las ondas gravitacionales fueron predichas hace más de 100 años por la teoría general de la relatividad de Einstein y ocurren cuando una masa pesada, como un agujero negro, se acelera violentamente, al igual que una carga eléctrica acelerada irradia ondas electromagnéticas. La observación de las ondas gravitacionales, importante per se, tiene otras implicaciones de impacto científico aún mayor, ya que proporciona a la comunidad científica de un nuevo sidereus nuncius para explorar el universo. En este sentido, el profesor Barry Barish y sus colaboradores también entran en la historia de la astronomía moderna multimensajero. Alrededor de 1980 se estableció que un interferómetro láser del tamaño de 1 kilómetro sería capaz de detectar ondas gravitacionales generadas por ciertos eventos cósmicos. Sin embargo, requería detectar un cambio de 1 milésima de la parte del tamaño de un protón en una distancia de varios kilómetros, un gran reto para la tecnología más avanzada. El proyecto Observatorio de Ondas Gravitacionales Interferométricas por Láser, LIGO, se propuso en 1984, si bien sus principios fueron muy difíciles en cuanto a liderazgo y organización científica. Por ello, el profesor Barish fue designado investigador principal en 1994 y su director en 1997. Ocupó ambos cargos hasta 2005 y durante su mandato supervisó la construcción de las instalaciones, la integración de los equipos y su puesta en marcha, así como las primeras búsquedas de ondas gravitacionales. En 1997 ejecutó un cambio radical en la organización del LIGO mediante la creación de 2 organismos, el laboratorio del LIGO, responsable de las operaciones y del I+D, y la colaboración científica del LIGO, responsable de las investigaciones científicas, incluido el análisis de datos. Estos hechos supusieron ordenar la colaboración y poner a la colaboración LIGO en órbita para su primera observación de ondas gravitacionales. Es absolutamente cierto afirmar que LIGO no habría tenido éxito ni hubiera podido realizar su primera observación de ondas gravitacionales si no hubiera sido por las contribuciones críticas del profesor Barish. La historia de las contribuciones del profesor Barish a la detección exitosa de las ondas gravitacionales demuestra varias características de su enfoque científico. Identifica
desafíos científicos de suma importancia. Los hace posibles mediante el desarrollo de tecnologías avanzadas sin precedentes. Ejerce un fuerte liderazgo para reunir a un equipo de primer nivel para realizar las tareas necesarias, y todo ello lo ejerce mediante el uso de metodologías bien estructuradas. Otro ejemplo de estas características es el colisionador lineal internacional, que dirigió de 2005 a 2013, donde ejerció como director del Global Design Effort, el equipo internacional para desarrollar el diseño técnico de la instalación. El colisionador lineal internacional es una instalación de próxima generación para la física de partículas elementales, diseñada para realizar mediciones de alta precisión sobre las propiedades de la partícula de Higgs y sondear así nueva física más allá del modelo estándar de partículas elementales. Ahora existe un acuerdo general en el campo de que dicha instalación, una fábrica de Higgs, es la prioridad como la máquina de próxima generación en la frontera energética, después del gran colisionador de hadrones del LHC. Nuevamente, realizar tal tarea ha necesitado de grandes avances en tecnología para acelerar, enfocar y colisionar haces con una intensidad sin precedentes. Precisamente aquí, en este proyecto, es donde nuestros caminos se cruzaron, ya que el Instituto de Física Corpuscular, perteneciente a la Universitat de València y al Consejo Superior de Investigaciones Científicas, comparte el mismo sueño desde hace mucho tiempo. El profesor Barish, desde entonces, siempre ha alentado a nuestro grupo en todas nuestras iniciativas y ha ayudado a fomentar nuestra cooperación internacional para el proyecto. Repasemos ahora brevemente la carrera del profesor Barish. Obtuvo su doctorado en física por la Universidad de Berkeley en California y se trasladó después al Instituto de Tecnología de California como becario de investigación, profesor asistente, profesor asociado y finalmente como profesor. A partir de 1991 obtuvo la cátedra Linde Professor of Physics y después se le designó profesor emérito Linde Professor of Physics Emeritus. En 1970, después de trabajar en experimentos en los laboratorios de Lawrence Berkeley, Brookhaven y el Centro del Acelerador Lineal de Stanford, inició y construyó el programa de física de neutrinos en Fermilab, Chicago, junto con el profesor Frank Sully. Ambos eran profesores jóvenes en el Instituto de Tecnología de California en ese momento. Fueron seleccionados para realizar el programa de física de neutrinos durante la fase inicial del laboratorio. Este programa demostró la estructura de quarks del protón y condujo a una de las primeras observaciones de la corriente neutra débil predicha por el modelo estándar de Glashow, Weinberg y Salam de partículas elementales. Poco después de que se descubriera el lepton tau en el centro del acelerador lineal de Stanford, se dio cuenta de que el lepton tau podía estudiarse con detalle en el anillo de almacenamiento de electrones de Cornell. Propuso y construyó todo el programa científico sobre el lepton tau que condujo a determinaciones precisas de los parámetros de esta partícula. Ello supuso construir otro experimento, el experimento Delco, en el colisionador de electrones y positrones recién construido en el Centro Acelerador Lineal de Stanford, en el colisionador de electrones y positrones PEP, para estudiar la producción y desintegración del quark con encanto que condujo a verificaciones detalladas del modelo estándar de partículas elementales. En 1984, el profesor Barish propuso un experimento subterráneo para buscar el monopolo magnético. El experimento denominado MACRO fue uno de los experimentos insignia del laboratorio subterráneo Gran Sasso en Italia. Tomó datos de 1990 al 2000 y produjo resultados importantes en astronomía de neutrinos, astronomía de muones, composición de rayos cósmicos, nuevas búsquedas de partículas pesadas y el mejor límite superior hasta la fecha para los monopolos magnéticos de origen cósmico. También vale la pena señalar que produjo la confirmación independiente más significativa de las oscilaciones de neutrinos atmosféricos descubiertas por el experimento Super Kamiokande en Japón. De 1991 a 1993, el profesor Barish desempeñó la responsabilidad de ser el portavoz del experimento HEM para el Superconducting Supercollider, el colisionador estadounidense equivalente al acelerador LHC, el gran colisionador de hadrones en Europa. El objetivo principal era buscar, y en su caso estudiar, la partícula de Higgs y probar la física más allá del modelo estándar. Desafortunadamente,
El proyecto del Superconducting Super Collider se canceló en 1993, pero su experiencia en la conducción de grandes colaboraciones internacionales se aprovechó por completo para sus siguientes experimentos, LIGO y el International Linear Collider, a los que ya he hecho referencia. Este hecho, sin embargo, nos demuestra que el profesor Barish es primero un ser humano y no siempre ha tenido éxito en sus empresas. Y segundo, que en la recuperación de un desastre se pueden contemplar metas aún más altas. Además del Premio Nobel, el profesor Barish ha recibido numerosos honores a nivel mundial. En 2016 recibió el premio Enrico Fermi y el American Ingenuity Award en Physical Science de la revista Smithsonian. En 2017 la medalla Henry Draper de la Academia Nacional de Ciencias y también en 2017 el Princesa de Asturias a la investigación en ciencia y tecnología. Fue presidente de la Sociedad Estadounidense de Física en 2011 y fue elegido miembro de la Academia Estadounidense de las Artes y las Ciencias, como también de la Academia Nacional de Ciencias. Además, fue galardonado por la Asociación Estadounidense por el Avance de la Ciencia y por la Sociedad Estadounidense de Física. Ha recibido el doctor Honoris causa de la Universidad de Bolonia, la Universidad de Florida, la Universidad de Glasgow, la Universidad Metodista del Sur y la Universidad de Sofía, lista a la que se suma hoy la Universitat de València. Sus contribuciones variaron ampliamente, desde experimentos de blanco fijo, física de neutrinos con y sin acelerador, colisionadores de electrones y positrones, experimentos subterráneos profundos y el observatorio de ondas gravitacionales. En cada uno de estos experimentos, las contribuciones del profesor Barish han sido indispensables. Ha servido a muchos comités de todo el mundo y ha compartido su visión, experiencia y sabiduría con los investigadores del campo que promueven el progreso global de la física de partículas. Acepta con gusto la solicitud de asistir a reuniones o eventos cuando cree que puede contribuir a la ciencia en general. Es muy accesible para todos sus colaboradores y, sobre todo, sabe escuchar. Para finalizar este discurso, me gustaría agregar que, aunque el profesor Barish es un estadounidense genuino en su propia cultura, también tiene un profundo interés y respeto por otras culturas. En Japón, por ejemplo, suele asistir activamente a las ceremonias japonesas del té, así como a las aguas termales tradicionales, y muestra gran curiosidad por comprender qué hay detrás de cada característica que pueda sonar o parecer extraña para los estadounidenses comunes. Sigue el acontecer español y está muy interesado en conocer los avances de la ciencia española y su política. Es muy sensible a la situación y evolución de los jóvenes investigadores. También Barry Barish es muy consciente de que uno de sus tesoros más preciados es su familia, a la que ama. Está casado con Samuel Barish y tiene una hija, Stephanie Barish, un hijo, Kenneth Barish, y 3 nietos, Milo Barish Chamberlain, Thea Chamberlain y Ariel Barish. Permítanme, para finalizar, que les diga que el profesor Barry Barish es uno de los mejores candidatos que yo conozco a ser ese hombre con mayúsculas que describiera Rudyard Kipling. Si puedes mantener intacta tu firmeza cuando todos vacilan a tu alrededor, si cuando todos dudan, fías en tu valor y al mismo tiempo sabes exaltar su flaqueza, y ni ensalzas tu juicio ni ostentas tu bondad, si sueñas, pero el sueño no se vuelve tu rey, si piensas y el pensar no se vuelve tu objetivo, si el triunfo y el desastre no te imponen su ley y los tratas por igual como dos impostores. Muchas gracias. Moltes gràcies, doctor Juan Fuster. Tot seguit investirem solemnement com a doctor honoris causa el professor Barry Clark Barish.
El Consell de Govern de la Universitat de València, en reconeixença als vostres mèrits rellevants, us ha nomenat doctor honoris causa. En virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us fa lliurament d'aquest títol que acredita la condició que avui adquiriu. Rebeu la medalla que llueixen com a símbol distintiu del gran doctorat, els doctors i doctores per la Universitat de València. I us imposa com a símbol la birreta llorejada, antiquíssim i venerat distintiu del magisteri. Porteu-la com a corona dels vostres estudis i mereixements. Rebeu l'anell que l'antiguitat tenia costum de lliurar en aquesta cerimònia com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, les consultes i les censures escaients a la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbol de puresa que han de preservar les vostres mans. Són signes els uns i els altres de la distinció de la vostra categoria. Rebeu el llibre de la ciència que us escau d'ensenyar i avançar i que aquest siga per a vos significació i advertiment que per més gran que fora el vostre enginy, haveu de retre obediència i veneració a la doctrina dels vostres mestres i predecessors. Atès que us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu ara, doctor Barry Barish, en nom del seu claustre, la salutació de fraternitat dels qui s'honoren i es congratulen de ser els vostres germans i companys. A continuació, té la paraula el doctor Barish des de la càtedra. Let me begin by thanking Maria Vicenta Mestre Escriva, the rector, and the University of Valencia for this honor. I also would like to recognize the presence of the other authorities that are here, the members of the Academia, and the audience itself. And I would like to give special thanks to my friend and colleague, Professor Juan Fuster,
for his support on my behalf. Let me begin by introducing myself. I was born in Omaha, Nebraska, in the middle of the US. My parents were working class people, and neither went to college. But they always encouraged me to get an education. We moved to California when I was 10 years old, and we lived in the area called Hollywood, California. That area is, of course, famous for movies, and that's the center of the cultural life. So it's not surprising that storytelling was big in my activities and in my future, I believed, when I was young. So not surprisingly, at the age of maybe 13 years old, my largest goal was to become a writer of fiction. It was only in high school when I had algebra and calculus and some science that I began to move toward an interest in the technical fields. For me, that meant, at that time, engineering. And so I went to university in Berkeley and to study engineering. While I was in Berkeley, I took the beginning course in physics, and quickly I grew to love physics for me, and I've pursued that as my career ever since. I also met my wife in Berkeley. She's here today. So that whole experience in Berkeley was totally transformative in my life. It brought me physics, and it brought me my wife. After receiving my PhD in Berkeley, I came to Caltech as a postdoctoral scholar, and I served my whole career there as a professor through my whole career, and I'm still at Caltech in Pasadena. My role models as a scientist, my biggest role model was Enrico Fermi. And Enrico Fermi was the great Italian physicist, and as a student, his interest in nuclear physics and his ability to both do experimental physics and theoretical physics was what I strive to do. At Caltech, when I came, I had a second idol, if you want, or good fortune, and that is that I had a colleague, Richard Feynman, who became very good friends and colleagues for many years until he died. So Enrico Fermi and Richard Feynman had a big influence on my whole approach to science. As for my own career, I have been a particle physicist doing experiments on all the major accelerators in the world, and have even spent considerable effort to design the accelerators themselves. But the physics for which I received the Nobel Prize was the discovery of what are called gravitational waves, which I'll talk about just a little bit today so you can understand what it's about, I hope. Hopefully, at the level that you'll get some sense why we consider it important and why I more or less switch fields to do that. So imagine that you could choose a new set of eyes, and you might, that you'd never be able to, never had before, to look at the world somehow. Maybe you would choose to have X-ray vision like they do in the movies, so you could see what was behind a door or what was inside something that you can't see because something's in the way. Or perhaps you would like to see something that was very small that you couldn't see before, and you had more microscopic vision. I'm going to talk about a different kind of vision that's new in the next few minutes. I'll explain how it turns out that the movement of massive objects can create something called gravitational waves, and they present for us the opportunity to see the universe in a very different way than we've ever done before. Everything we know about the universe comes from what we call electromagnetic radiation, light, X-rays, all the things that have to do with electricity and magnetism.
Now we have a new way to look at the universe that has to do with gravity, and that's what I'll talk about a little bit. So let's begin our journey to understand gravity and gravitational waves. The story begins, the modern story if you want, begins in 1687. In 1687, the great English mathematician and physicist, Sir Isaac Newton, published his very famous book, The Principia, in which he presented a unified theory of gravity. The Principia, in which he presented it, was the first universal theory ever made for science or for physics. And it explained gravity, whether you're talking about the apple falling out of the tree, whether you're talking about the moon going around the earth, or something that's a little harder to explain, like the tides in the ocean. Newton's theory stated that the gravitational force, the attraction that exists gravitationally, is proportional to the product of the masses of the two objects that are attracting each other, and inversely proportional to the square of how far apart they are. And that theory then was Newton's theory, which he developed obviously using calculus and so forth. And that theory, historically, is the most successful theory of physics ever. It turned out that Newton's theory had few limitations. It could describe anything in nature, whether we talked about far-off astronomy or the apple falling out of the tree. But have you ever wondered why, when the apple falls out down from the tree, it actually falls down and not up? Or why, when you jump, you don't keep going up and are pulled down? What is it? Newton doesn't tell us that. So this is an example that the most successful theory of physics ever doesn't explain everything, even about gravity. And that's how physics progresses. We basically have something that's not wrong, but it's not able to explain absolutely everything, even something as wonderful as Newton's theory of gravity. That theory explained everything about gravity for more than 200 years. The first difficulty that I explained already is that it didn't explain why the direction of gravity is what it is, why it's attractive. The second feature that it didn't explain is why we can observe the apple falling immediately, and it doesn't take any time for the message in Newton's theory to reach us. That turns out to be not logical when you get to modern times. For example, imagine that the sun were to disappear right now. Do you think you'd know it disappeared right now? No. It would take about 8 minutes before the signal or light would come from the sun to us. So in real physical phenomenon, it takes some time for the message to transmit. And those are two examples of limitations in Newton's theory of gravity. His theory stood for over 200 years. There's nothing wrong with it. But then Einstein came along in the early 1900s, and he developed a new theory of gravity. It didn't invalidate Newton's theory, it added to it. And it added to it by explaining why the apple falls and explaining that the message that gravity has also travels at a finite speed, like the speed of light. In fact, the speed of gravity in Einstein's theory is the same as the speed of light, and it happens to be something that we have proven in our experiment to 1 part in 10 to the 15, an incredibly high accuracy. So these two difficulties were what Einstein fixed or added to the theory of Newton. But in addition, Einstein's theory had a future prediction. And that prediction is that gravity, just like electromagnetism, something we're very aware of, it's the lights that are in this building,
actually, have waves. Electromagnetic waves, like light waves, or radio waves, are the kind of waves that exist in electromagnetism. And by seeing the shape of the equations of general relativity, his theory of gravity had the same similarities to the theories of electromagnetism. He predicted that gravitational waves must also exist. And that prediction was made in 1915. Let me find where I am. So in Einstein's theory, he predicted the existence of these waves, and it was 50 years later before other theoretical physicists believed in any detail that this theory must be right. It was skeptical, like many new theories, for a while. And for 50 years after that, experimentalists tried to detect gravitational waves, and we finally succeeded in the year 2016. In fact, in trying to detect gravitational waves, aside from it being very difficult, it illustrates a feature of trying to do forefront physics in a laboratory. We're taught as a young physicist, or we teach our students, that in order to get a right answer, you should control everything. That is, that if you know everything that's happening in your laboratory, you can't become misled by something that happens. It turns out that gravitational waves are so weak that we have no way at the present time to create a strong enough signal of gravitational waves in our laboratory to then detect them. So we have to rely on nature to produce the gravitational waves, and then we detect them. That's not the perfect way to do an experiment. But it turns out that we succeeded in doing that, and in addition, we're fortunate enough that the sources of the gravitational waves we detected are among the most intriguing and important astronomical objects that we have. And that is, what we observed was the collision of two black holes in the distant universe. It happens, black holes are very strong, that when they collided, they made enough distortion of space and time, Einstein's words, that it transmitted to us at the speed of light. And 1.5 billion years later, so this first detection that we made was created when on the Earth we were just evolving from single cell to multi-cell life. And at that point, it traveled until now. And then 4 years ago, we managed to detect those gravitational waves. So of course, that's common in astronomy, that we detect something that happened many years ago. How do we detect the gravitational waves? Actually, we detect the gravitational waves by the fact that, using the words of Einstein again, that Einstein's theory of gravity explains how the apple falls to the earth by the fact that the presence of a mass distorts space and time. You've all heard in the movies of warpage of space-time around it in such a way that the attraction happens. The apple falls to the earth. The measurement that we do then is to understand how a gravity, or in our case gravitational waves, distort space and time. They distort space and time such that, just like electromagnetic waves that have a certain frequency, that they distort space in one direction first, and then the other direction, and back and forth between two directions. And that's all we have to detect. We built a special instrument, a very ambitious one, that was able to detect this distortion at the level of 1/1000th the size of a proton, a very, very tiny amount. We succeeded in doing that 4 years ago, and that was the detection of gravitational waves. The understanding of it in the future is something that we don't know yet. We know that for astronomy, we
know very little about what the universe really is. All of you have heard or seen that only a few % of what's out there we actually see. The rest of it we call dark matter or dark energy. The clue to seeing the others are that what we see is what presently is what gives electromagnetic radiation, like the lights. We now are able to see some of the rest by seeing what the effects of gravity are as we move to the future. Also, gravity isn't absorbed like electromagnetic radiation, which doesn't go through the walls of the building. You can't see these lights outside. While gravity will go right through. So it enables us, in the future, to go back to the earliest times in the universe, when we have good enough instruments, to understand what this real Big Bang was, how the universe was created, and maybe even why we're here. And what I mean by that is if we go in our laboratories today and we smash particles together, we make an equal amount of matter and antimatter. Our best understanding of the early universe, which was an explosion, a Big Bang, is it should have made an equal amount of matter and antimatter. If that were true, then the matter and antimatter would have annihilated to each other and we wouldn't be here. But somehow there was an asymmetry in the early universe that we don't yet understand that made a dominance of matter over antimatter. And it's just one of the fundamental questions that we have to explore in nature, and maybe the tool to do that will be gravitational waves. So we can imagine many ways that this kind of discovery might lead us in the future, not today, not tomorrow, but in future generations. So that's basically my little story about gravitational waves. It's been 400 years since Galileo used telescopes for the first time to do astronomy with electromagnetic waves or light waves. And now we're just beginning to do the same thing 400 years later with gravitational waves. I want to end by just making a last comment. I've been very fortunate to have had a rich and rewarding career, a wonderful wife and family, and many happy times. Being an American scientist honored here in Spain has a significance or validation, I think, in the universality of science and the fact that science really has no borders. Science is the same here in Spain as it is in the US. It's the same in California or Spain or in Russia, where we see difficulties today. Scientists, we all speak the same language, and we all collaborate, work together, and are colleagues of each other everywhere in the world, even though the politics and the countries and the borders are political. I hope that someday the universality, the friendship, the ability to work together that scientists have will be more universally true for the rest of society. Thank you for today. I treasure the day, and I thank you very much. Thank you very much, Dr. Barish. Senyora secretària general de la Universitat, senyora vicerrectora d'Estudis, senyor vicerrector d'Investigació, senyor director de l'Escola de Doctorat, il·lustríssima senyora alcaldessa d'Anna i diputada provincial i membre del Consell Social de la nostra universitat, estimada Pilar, senyora rectora magnífica de la Universitat Internacional de València, senyor vicerrector d'Investigació de la Universitat Catòlica de València,
senyors i senyores vicerrectores de la nostra universitat, senyor gerent i delegat dels estudiants, antic rector de la Universitat de València, senyores i senyors degans i deganes i director de centre de la nostra universitat, senyor delegat de la rectora, senyor director de l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València, senyores i senyors vicedegans i vicedeganes de centre, senyors i senyores directores de departament de la Universitat de València, professores i professors, personal investigador en formació, estudiantes, estudiants, membres totes i tots de la nostra comunitat universitària, senyores i senyors. Celebrem avui aquest emblemàtic espai, el Paranimf de la Universitat de València, el solemne acte d'investidura com a doctor honoris causa del professor Barry Clark Barish. Un destacat científic, prestigiat per diferents universitats, reconegut per nombroses societats científiques, honorat amb el Premi Príncep d'Astúries i distingit amb el prestigiós Premi Nobel. Els nombrosos i rellevants mèrits que concorren en la persona del professor Barry Barish han estat remarcats en la magnífica laudatio pronunciada pel professor Juan Fuster, delegat institucional del Consell Superior d'Investigacions Científiques a la Comunitat Valenciana i també antic director de l'Institut de Física Corpuscular. Moltíssimes gràcies, doctor Fuster, per la vostra tasca, una tasca imprescindible en el nostre solemne cerimonial, com també ho és la participació de la comissió d'acompanyament conformada pels doctors Santiago Noguera, José Antonio Font, Berta Rius i Marcel Bosch, així com dels padrins en aquest acte, responsabilitat assumida pels doctors Juan Fuster i Núria Rius. Senyores i senyors, la Universitat de València ha investit avui com a doctor honoris causa un prestigiós investigador. I ho ha fet amb la major de les solemnitats que estableix el nostre cerimonial en el més emblemàtic espai del més noble dels nostres edificis. Així, aquest Paranimf, obert en el segle XVII, està recollit en la història i ha estat definit per l'erudit Joan Baptista de Balda com la més gran de les sales universitàries del seu temps. Un teatre acadèmic que recollia els principals debats científics, les presentacions acadèmiques més destacades, així com les representacions teatrals d'obres clàssiques que permetien la transmissió oral del coneixement i també la transmissió de les arts clàssiques. Amb aquest esperit es va fundar la nostra universitat, que veia publicades les seues constitucions fundacionals del 30 d'abril de 1499. En aquest document de creació s'evidenciava l'ambició de progrés d'aquesta terra i les seues persones, escrivint, i cite literalment, que en totes parts del món on hi ha valencians, aquells, entre tots altres, són preferits per llurs bons enteniments i disposicions d'ànimos i espèrits. Aquesta disposició d'ànim i espèrit es troba avui, també, en totes les persones que cada dia fem possible la Universitat de València. Entre elles, investigadores i investigadors que desenvolupen la seva activitat al més alt nivell, amb vora 2.500 articles ICI o Scopus de primer quartil publicats anualment i també participacions en vora 4.000 congressos científics a l'any en què representen els resultats dels més de 4.000 projectes de recerca i convenis i contractes d'investigació que s'apropen als 80 milions d'euros anuals. Una activitat científica d'alta productivitat que, segons rànquings com el de Taiwan, Simago, Nature, ens situa entre les 200 primeres universitats del món, posició consistent amb la que ocupem en el rànquing de Xangai, on ens trobem entre les 201 a 300 millors universitats del món. Som una de les 100 primeres universitats d'Europa
d'acord amb els principals rànquings internacionals que ens classifiquen entre les 5 primeres universitats d'Espanya i la primera de les universitats valencianes, acumulant el 42% de les publicacions del sistema universitari públic valencià i més del 54% de les citacions, posicionant-nos com la segona universitat d'Espanya en termes de citacions per personal docent i investigador. I voldria destacar que, d'acord amb aquests rànquings, la Universitat de València, en l'àrea de física, es troba entre les posicions primera i tercera d'Espanya i per citacions entre el lloc 41 i el 140 del món. Una destacada posició que evidencia l'important treball desenvolupat en l'àrea de física per els i les nostres investigadores. En aquest sentit, convé recordar els orígens i em permetran que assenyale que la investigació dels nuclis atòmics i les partícules elementals començà a Espanya en 1950 a partir de les investigacions realitzades a València per Joaquim Català d'Alemany. S'iniciava així un treball que suposaria la creació de l'Institut de Física Corpuscular, IFIC, i que a partir de l'acord de col·laboració entre el Consell Superior d'Investigacions Científiques, CSIC, i la Universitat de València en 1883, obriria a l'IFIC una nova etapa com a centre d'investigació mixt entre la Universitat de València i el CSIC. És aquest moment d'agrair també la col·laboració entre la Universitat de València i el CSIC i els resultats que obtenen els centres mixtos d'investigació, com és el cas de l'IFIC, acreditat com a Centre d'Excel·lència Severo Ochoa l'any 2015. Moltes gràcies també a totes i tots els investigadors de la Universitat de València i especialment a qui dediqueu la vostra activitat científica a l'àmbit de la física, àrea que avui es visualitza en la seva activitat internacional en aquest acte d'investidura honoris causa d'un prestigiós científic. Professor Barish, thank you very much for your kind words. It's a pleasure to welcome you in our university. The University of Valencia is now, and in the future, your university. Aquesta és la universitat que s'honora d'acollir-vos com un dels seus membres. Una universitat pública, moderna, amb instal·lacions punteres, però conscient del seu passat, de la seva vocació de servei públic i de la responsabilitat de conrear el saber per contribuir al progrés de la ciència, el desenvolupament de la societat i la millora de la qualitat de vida de totes les persones. És aquest també un bon moment per recordar que al llarg dels més de 520 anys d'història de la Universitat de València, la nostra institució ha esdevingut porta d'entrada de les avantguardes i teories científiques mundials més punteres, permetent així l'avanç i el progrés de la ciència i de la societat. Paga la pena recordar que la introducció de les idees de Darwin a Espanya ja es va produir des de la Universitat de València. També com la universitat s'ha trobat al capdavant de la lluita contra les pandèmies al llarg de la història, des de les més recents de còlera al segle XIX, l'actual Covid-19 i des dels propis orígens de la Universitat de València, el nostre primer catedràtic d'herbes, Lluís Alcanyís, publicà l'obra Regiment preservatiu i curatiu de la pestilència i Jean-Baptiste Pesset, lluitador contra virus i bactèries. També cal recordar que moltes vegades la nostra gent, les i els universitaris, han patit la intolerància, la lluita contra el progrés de la ciència i l'avanç de la societat. Així, el propi Lluís Alcanyís morí cremat en la foguera de la Inquisició en 1506. Al llarg dels temps, professors foren apartats dels seus llocs en temps de canvis polítics, essent el major exemple la repressió franquista que depurà la Universitat de València, incloent l'afusellament de qui va ser el seu rector, el professor Jean-Baptiste Pesset. Però, malgrat aquest entrebancs, la universitat ha contribuït a l'increment del nivell cultural de la nostra societat al llarg dels temps, que ha servit per fomentar treballadores i treballadors qualificats, però sobretot
ciutadanes i ciutadans compromesos amb els valors de la democràcia, de la igualtat, de la inclusió i de la sostenibilitat. En definitiva, esdevenir el que per al professor Barish va ser la seva etapa universitària, una etapa transformadora per a les persones. Perquè les universitats públiques a Espanya, i particularment la Universitat de València, hem estat motor de canvi. Així, ha contribuït a la incorporació de la dona al mercat de treball, ha contribuït a la incorporació de filles i fills de classes treballadores, com ens ha assenyalat el doctor Barish en el seu discurs, per proporcionar una bona educació acadèmica. Tractant de generar una oferta que doni resposta a les necessitats dels teixits productius, a les demandes de les persones i a satisfer les necessitats de les administracions públiques i de les organitzacions i moviments socials, incloent els de l'economia social. Però més enllà de la transferència del coneixement i les aplicacions a la innovació, més enllà de la formació d'un capital humà, el paper de la universitat pública també és el de crear un capital social. Perquè la universitat al llarg de la història, i particularment la Universitat de València, ha servit per donar resposta a les preguntes que s'ha formulat l'ésser humà. Així, en la seva lectio, el professor Barish ens ha recordat a Galileu Galilei i la seva curiosa observació de les estrelles. I estic ben segura que totes i tots vostès em permetran recordar el professor d'astronomia a la nostra universitat, Jeroni Muñoz, qui va observar a València en 1572 una supernova coneguda avui com la supernova de Tycho, i publicar un llibre sobre aquesta observació per al rei Felip II, essent encara vàlides i emprades moltes de les seues observacions. Fa referència a aquesta gran figura de la nostra història científica enllaçant a la fabulosa lectio en la qual el doctor Barish ha mostrat els seus coneixements i alhora la seva capacitat pedagògica, retornant a la principia de Sir Isaac Newton fins a arribar a la teoria d'Einstein. Senyores i senyors, companyes i companys, el doctor Barry Clark Barish és un destacat científic que ha contribuït al progrés de la ciència en nombroses línies de recerca. Tal i com s'ha posat en relleu en aquest acte, i especialment la seva contribució en el descobriment de les ones gravitacionals, un treball al qual ha dedicat més de 20 anys de la seva vida desenvolupant mètodes per a la detecció d'aquestes ones amb la passió que requereix la ciència. Amb la dedicació també que requereix dedicar-se a la vocació científica i al coneixement. La ciència sense fronteres, en aquesta visió, es va crear aquesta universitat en els moments en què es descobria un nou món, el continent americà, i en un temps d'obertura al Renaixement. Avui com ahir, amb la mateixa passió que els primers investigadors, reclamem una aposta per la ciència i el coneixement, per una recerca sense fronteres i perquè la millor comprensió del món es duga també a combatre la intolerància i la violència, per una convivència en pau i en harmonia, que ha estat sempre l'objectiu d'una comunitat agermanada per la ciència i el coneixement, que és la comunitat universitària. Compartint amb totes i tots vostès aquest desig de pau i de solidaritat, expressat també pel doctor Barry Barish sobre el futur de la ciència, el nostre nou honoris causa, a qui reitera la benvinguda a la nostra comunitat, a la nostra universitat, els agraeix molt sincerament la seva presència i també el seu suport a un important acte acadèmic com és aquest. Moltíssimes gràcies.
Amb el més sincer agraïment a l'Orfeó Universitari, es clou la sessió.